noches y bienvenidos a Vox Populi. El pleno ordinario del mes de marzo del Ayuntamiento de Gandía arrancó con una moción presentada por el Grupo Municipal de Compromís respecto a las nuevas medidas que deben aprobarse por el derecho a la vivienda y la mejora de las condiciones de vida de las familias. Amb l'esclat de la crisi i l'augment de l'atur, centenars de milers de famílies han arribat a una situació límit que no els permetix cobrir les seues necessitats més bàsiques. Quan això succeeix, les famílies no sols s'enfronten a la pèrdua del seu habitatge, sinó també a una condemna a l'exclusió social i a l'economia submergida, a més de quedar abocats a viure en la indigència, donat que cada cop són més els ciutadans que ja no percebeixen cap tipus de prestació, la qual cosa elimina la possibilitat d'accedir a un lloguer després d'haver patit un desnonament. A la nostra comarca hi ha una evident falta d'habitatges públics per a lloguer social i un gran nombre d'habitatges desocupats en mans de bancs i promotores immobiliàries, mentre no deixen de produir-se execucions hipotecàries, augmentant d'esta manera el nombre de persones que requereixen d'habitatges de lloguer social. La falta de presa de mesures en aquesta matèria per part de les administracions públiques suposa un potenciador de les ocupacions d'habitatges en condicions irregulars que augmenta el grau de vulnerabilitat social dels que es veuen abocats a recórrer a elles. Al nostre municipi, si bé és cert que comptem amb una sèrie d'habitatges municipals socials, també ho és que són insuficients per atendre les demandes actuals. Una propuesta a la que el resto de grupos municipales dieron el sí. Escuchamos al socialista Vicent Mascarell y a la popular Pilar Gavilà. L'accés a l'habitatge, que era un dels principals problemes de la ciutadania ja a principis d'este segle, s'ha convertit ara amb la crisi en el gran drama social, no? Però totalment per el contrari, no? per la por a perdre les mateixes per els impagaments a les entitats bancàries. No deixa de ser una fantàstica notícia, jo diria fins i tot una notícia increïble, que els tres grups polítics a l'Ajuntament fem nostra una moció tan ambiciosa com la que planteja la plataforma contra els desnonaments a la nostra ciutat. Dic que no deixa de ser increïble i, fins a cert punt, jo diria que no deixa de ser hipòcrita que estiguem donant suport a sí quan probablement tots els nostres partits, tots els nostres referents institucionals podrien haver fet molt més en aquesta matèria en els últims anys. Esperem que aquesta carta Reis Mags que se mos presenta i que avui votem tots amb entusiasme puguem elevar-la i mantindre més enllà de les eleccions municipals. Vam dir de crear una comissió tècnica perquè n'hi ha molts punts en la moció que tots no depenen del Departament de Benestar Social. Pues garantir el dret a la vivenda és obligatori, però que estigui composta per diferents departaments del nostre municipi, tals com l'Agència de l'Habitatge, Urbanisme, Benestar Social, Recaudació, CSICOM, Patrimoni, Serveis Bàsics i Serveis Jurídics. I nominar una comissió del Pla Municipal de Vivienda Social. Però també dir-te que de les sol·licituds de registres que ja existeixen en el Departament de Benestar Social tenim un baremo i uns criteris per adjudicar les vivendes i que no n'hi hagi ningú desahuci, per a mi, per al grup del Partit Popular, és un orgull perquè els bancs no posin ninguna facilitat. Una volta el diu que entenes, ja ho vaig explicar, diverses vivendes, el demanen un munt d'expedients i un munt de coses i el posen mil traves. Però tenim el baremo per a només tinguem les vivendes que van dir que n'hi tenien dos i en el pla d'empleo les adequaríem, segons tinguen el baremo, les assistències socials les donarien. Però t'assegure que el departament treballa per la gent de Gandia que més ho necessita. Otro de los puntos del orden del día fue la solicitud a la Conselleria de Bienestar Social de la creación de un centre dona en Gandía, una petición que defendió la concejala de Igualdad y Mujer y que, tal como recordó, se trata de uno de los puntos del Pacto Ciudadano contra la Violencia de Género. Avui presentem una proposta d'acord signada per els tres grups polítics i que és fruit del consens que hem alcançat en aquesta matèria. Partís del compromís que tenim ante la ciutadania i ante les demés forces polítiques per a seguir treballant i millorant cada dia en matèria d'igualtat i a favor de les dones. És inhumà, i així no ho considero, que puguen haver dones que siguin agredides física o psicològicament i no les ajudem en totes les nostres forces. No és un problema individual, com tantes voltes s'ha explicat, sinó és un problema social.
la qual solució també recau en tota la societat de Gandia. A raó de tot això, vam pensar en desenvolupar el Pacte Ciutadà contra la Violència de Gènere i a raó d'això també vam acceptar aquesta proposta de demanar este centre dona 24 hores per a poder atendre de manera molt especial a totes les dones de Gandia, inclús de la comarca. I com sabeu, és un centre que depèn de la Conselleria de Benestar Social. Tenim datos que reflexen aquesta necessitat i que avalen la nostra petició. També he de dir que han fet un esforç important des del departament, han incorporat una treballadora social, una psicòloga a temps parcial, una psicòloga per a la prevenció, tenim també un advocat cedit per la Conselleria de Justícia, però fins i tot quan més esforços fem i més coneixem el tema, i ho dic de manera personal, més el dones compte de quan queda per fer i quan li queda a aquesta societat per aprendre i per fer en aquesta matèria. Avui demanem este centre 24 hores. És el número 9 dels punts del Pacte Ciutadà que tenim compromesos i que este Ajuntament, en companyia de vosaltres, s'ha compromès a executar. Ens queden molts punts, ens queda molta feina per fer, per a complir-lo, i espero comptar sempre en la vostra col·laboració. Moltes gràcies. Lorena Milbaques destacó que queda mucho por hacer contra la violencia de género y agradeció a Emi Climent la participación que ha dado a los partidos de la oposición. La violència de gènere queda molt per fer, com diu la regidora, i jo crec que cal agrair la participació que des del Departament d'Igualtat i Dona venim tenint gràcies a que la regidora ens dona participació en totes aquelles decisions que s'han de prendre, sobretot en aquestes coses de violència de gènere. Jo crec que amb aquest diàleg i aquest tu a tu, jo crec que es poden aconseguir coses molt bones per a aquesta ciutat, tant de bo tinguem aquest mateix diàleg i aquest mateix tu a tu en molts dels altres departaments d'aquest Ajuntament, crec que les coses ens anirien molt millor. I en el tema de dona, per suposat que aquesta ciutat, tot i que el volum de casos no siga comparable amb els de la ciutat de València o amb altres, però sí que és cert que aquesta ciutat és gran, té un volum d'habitants molt gran i té un nombre de casos importantíssims, i hem de lluitar perquè no hi hagi cap cas, ni escàs ni nombrós, cap cas. I en aquesta situació, tindre un centre dona a la nostra ciutat és importantíssim i cal treballar per aconseguir-ho i per aconseguir tots i cadascun dels punts que vam elaborar en aquest pacte ciutadà, del qual aquest grup de compromís forma part, i ens comprometerem i continuem comprometent-nos a treballar en tot allò que faci falta, en totes aquelles propostes que vinguin des del departament i que siguin positives per treballar per aquesta igualtat i per aquest benefici de les dones. Liduvina Gil, por su parte, incidió en la necesidad de trabajar no solo en la prevención y asistencia, sino en dotar a las mujeres de los medios para que puedan disponer de la atención en los momentos más difíciles. Necesitamos no solamente trabajar en esa asistencia y en esa prevención, sino en dotarles de mitjans para que puguen tindre la seva atenció en aquests moments tan difícils quan pateixen una agressió o es comencen a tindre un primer símptoma d'estar sent maltractada. Volem agrair al grup socialista, a la regidora, a Emi Climent també, perquè quan es va firmar el Pacte Ciutadà contra la Violència va ser un dels punts que vaig demanar que se ficara en aquest pacte perquè es portara. I ella no només va fer això, sinó que ha traslladat aquesta petició a una proposta d'acord de tots els grups polítics per a presentar-ho a la Conselleria. Perquè també és cert que no vam entendre quan es va ubicar a Dénia per què s'ubicava a Dénia i no a Gandia, una ciutat que estem al voltant de 79.000 habitants, en 31 pobles que formen la comarca i en un accés molt difícil de comunicació a Dénia per a aquestes dones que necessiten assistència. Per tant, he de felicitar la proposta aquesta, que la votem amb molt de gust i esperem que la Conselleria atenga aquesta petició i que en un futur molt llunyà no tinguem necessitats d'aquestes oficines de 24 hores, perquè indicaria que per fi la dona i els homes han aconseguit la plena igualtat de drets. Otro de los asuntos tratados en el Pleno fue el reconocimiento de facturas que el Ayuntamiento tiene pendientes con los proveedores para su aprobación y que de este modo se puedan hacer efectivas. Escuchamos al concejal de Economía y Hacienda.
que estos expedientes se han repetido casi cada mes a lo largo de estos años, como también lo hacían en anteriores gobiernos, que viene a ser algo habitual, precisamente para poder contabilizar y pagar servicios y facturas de anualidades anteriores que los proveedores le han prestado a este ayuntamiento y, por lo tanto, a esta ciudad. Unos proveedores que, por cierto, ajenos a los procesos administrativos públicos, no tienen el porqué saber si sus facturas van a caber o no al final del año en la previsión del presupuesto aprobado por el Gobierno, pero que pues realizan un servicio que beneficia a la ciudadanía de Gandía. Por lo tanto, he de aclarar, ya para finalizar, que el hecho de que un proveedor tenga facturas REX de años anteriores no impide que haya cobrado otras facturas que tenga pendientes de pago en el ejercicio siguiente. Voto en contra de los nacionalistas y abstención del PSOE. Nuestro grupo votará en contra de esta relación, porque ho hem fet de forma reiterada y no farem una excepció en esta ocasió. Considerem que el que havia de ser una pràctica extraordinària ha esdevingut un fet habitual en este ajuntament. Fins a 7 reconeixements extrajudicials de crèdit per un import superior a 6 milions i mig d'euros es van realitzar l'any passat, no una factura determinada, 6 milions i mig d'euros l'any passat. I enguany suposem que pretenen seguir pel mateix camí, no serà amb el nostre vot favorable. Consideramos que no son los proveedores los que tienen que contar con nuestro voto negativo. Nosotros queremos que los proveedores cobren, también queremos que el gobierno pague. En esta relación que ustedes nos han pasado ahora, estamos viendo facturas de abril del 2012. Son más de tres años, que están los proveedores sin poder cobrar. Por supuesto, no vamos a ser nosotros los que nos neguemos a ello, pero sí pedimos más celeridad al Gobierno. Y aunque el titular de Economía y Hacienda agradeció la abstención del PSOE, sí lamentó que si no se reconocen, no se pagan. Entonces, no se puede hacer una alabanza de que se paguen a los proveedores y votar en contra de que podamos contabilizar las facturas para que puedan cobrar los proveedores. Así como poder hablar que se le adeudan por cuestiones puntuales, porque en la mayoría de las veces, en la mayoría de los casos se refiere a cuestiones puntuales, que ha habido alguna duda en cuanto a esa factura, lo he dicho en mi primera intervención, ya que eso no significa que no se le haya pagado a ese proveedor puntualmente otras facturas, pero puede ser que en alguna factura haya habido algún problema. Y votar en contra es algo que insólito y que yo desde luego no lo puedo entender. Otro de los puntos del orden del día fue la cesión del inmueble situado en la calle Benicanena número 81 de Gandía para albergar el de la Fiscalía. Se trata de ceder un local propiedad del ayuntamiento que está parado y en ocasiones es ilegalmente ocupado y sin ningún tipo de función de momento ni uso. Y se trata de un bien patrimonial que será reformado, adecuado y financiado con un coste aproximado de 300.000 euros a cargo de la Consellería. Es decir, que a este ayuntamiento no le va a costar absolutamente nada esa reforma. Para que este mismo año pueda estar ya en pleno funcionamiento y rendimiento. El motivo de este convenio es cambiar las condiciones infrahumanas en la que 10 fiscales más 4 funcionarios repartidos en 2 pisos de nuestra ciudad trataban de desarrollar su actividad, teniendo que sortear cada día la hilera de expedientes y las columnas de carpetas que se amontonaban en los distintos habitáculos de dichos inmuebles, por no hablar también de la sensación que causaba a los ciudadanos un lugar tan sórdido y con tan mala accesibilidad. Por todo ello, el alcalde pensó que el edificio situado en la calle Benicanena era el más adecuado para albergar la Fiscalía, un sitio sin obstáculos, sin barreras arquitectónicas, con facilidad para poder aparcar cerca de los juzgados y donde los ciudadanos puedan acudir a una dependencia judicial tan importante y en las mejores condiciones. Compromís per Gandia y el PSOE rechazaron esta propuesta. Escuchamos sus razones. No donarem suport a la proposta de cessió de l'immoble al qual fa referència el senyor Barber, i per dos raons, bàsicament. Dos raons justifiquen el nostre posicionament. La primera raó, portem més de 7 anys, reivindicant que s'aprofite eixa construcció per a dotar el barri d'una infraestructura cultural, o bé una biblioteca, o bé una ludoteca, es va parlar, o d'una infraestructura social, un centre social per al veïnat, per exemple, i l'anterior govern i este govern sempre han anat allargant la decisió i postergant el projecte en benefici d'altres actuacions. 7 anys.
Ho vam parlar quan va ser president de la Junta de Districte de Roís de Corella el senyor Manolo Rufat, al principi de la legislatura passada. Ho vam parlar quan va ser presidenta la senyora Lidovina Gil i ho hem parlat en aquesta legislatura sent vostè president, senyor Guillermo Barber, de la Junta de Districte. Ens van arribar a mostrar plànols d'una possible distribució dels espais. Vam estar analitzant-los, dient si això, si allò, si convenia, no convenia, etc. Els plànols crec recordar que van estar fins i tot exposats, pegats a la paret de l'entrada de l'anterior seu de la Junta de Districte quan entraves a mà esquerra allí en la sala. No podem votar a favor perquè ja li vam demanar a la Junta de Portaveus que es quedara damunt de la taula i que es consultara en els veïns, donat que aquest projecte, que diu també el senyor Puig, va ser un projecte de biblioteca, donat que el barri Roig de Corella no té un espai de biblioteca, tenen que desplaçar-se a Benipescar i a Beniopa, i es va fer un projecte presentat a la Junta, exposat i aprovat pels veïns. Creguem que seria en ares de la bona participació ciutadana que els veïns pogueren decidir sobre aquest espai, ubicar-se a la Fiscalia o poguessin pensar que vagi a aquesta biblioteca, però que s'hagués pogut consultar. I tal volta haguessin decidit ells que sí, que anar a la Fiscalia. Però de nou, la manca de participació, no només als grups polítics, perquè ens ho porten el dilluns, però el dimarts ja estava preparat el conveni, perquè un conveni no el fan d'avui per a demà, per assignar-se ja, i per tant vostès ja eren conscients que anaven a fer-ho. Barber lamentó la negativa de los grupos de la oposición porque, según el Popular, el hecho de que este edificio albergue la Fiscalía será beneficioso para los ciudadanos. Me parece un poco triste y lamentable de decirlo que se ampare presuntamente en los vecinos para votar que no. Mire, nosotros no nos reímos de nadie. Usted se está riendo de los vecinos del edificio de la calle Benicanena que tiene problemas de convivencia. Y ustedes lo saben perfectamente y llevando ahí una administración como la Fiscalía, Vamos a solucionar un problema de convivencia y a dotar allí de mucha más vida en un edificio que está muy degradado, que son alquileres muy bajos, que hay problemas de convivencia porque habían determinadas personas que se metían y reventaban puertas y se metían ahí, y dotando ahora a la Fiscalía ahí de ese local que estaba completamente vacío, y que usted dice que llevan 7 años esperando. Mire, nosotros llevamos 4 gobernando, y en 3 ya le hemos dado salida y solución, precisamente a una biblioteca que durante 28 años no se ha hecho en el barrio Roís de Corella, porque yo entiendo, señora Gil, que usted es valedora del barrio Roís de Corella, pero yo también, y el señor, la señora Lorena también, que somos los miembros de la Junta de Distrito. Por lo tanto, no entiendo cuál es el problema. El oportunismo político, porque precisamente el Bloc es un partido que siempre se está quejando que la Generalitat no paga y que el Ayuntamiento tiene que asumir competencias impropias. Por una vez que hacemos lo correcto, que la Generalitat va a invertir en la Fiscalía en algo que le corresponde, ustedes se oponen. Pasamos ahora a una moción presentada por el Grupo Municipal Popular solicitando a Renfe que retire las nuevas tarifas y precios de los billetes de Rodalies y que aplique una congelación de precios para el 2015. Creguem, i per això ho demanem, que Renfe pot estudiar ajornar esta decisió per a exercicis futurs i aprofitar esta època d'estancament dels preus per a congelar les tarifes durant aquest exercici. No només ens quedem en aquesta moció que avui sometem a votació del plenari, sinó que també hem iniciat accions com a govern i al capdavant de totes elles l'alcalde de la ciutat, que ja ha tingut reunions amb la gerència de Renfe per a tractar aquest tema, per a manifestar el rebuig del present govern respecte a aquesta mesura i per a intentar modular en aquesta situació. Però creguem que no sols deu ser una iniciativa del grup municipal popular, perquè és un problema que ens afecta a tots i per això sol·licitem el recolzament de la resta de grups municipals al plenari d'avui. Una moció, la de los populares, a la que sí dieron apoyo PSOE i Compromís. És obligació de les administracions públiques fomentar el transport públic i en aquest sentit el preu creiem que té un component social importantíssim. Ha de ser tal que permeta el dret a la mobilitat de totes i tots. I si a tot això, a més, li unim que la contribució a les emissions de gasos d'efecte hivernacle per part del trànsit per carretera és en el nostre territori, en el territori valencià, molt superior a la mitjana estatal,
més d'un 30% aproximadament, és una dada objectiva que posa de manifest la nul·la aposta per la mobilitat sostenible i la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, com deia, dels governs valencians durant aquestes dècades. Som un dels territoris on el transport per carretera contribueix més a aquestes emissions de gasos, on són més grans els nivells de contaminació derivats de l'ús de vehicles privats a motor, i no és d'estranyar, veient com es desincentiva l'ús del transport públic amb mesures d'increments de preus com la que ens ocupa en aquests moments. Que els joves, la gent que utilitza el transport públic, i efectivament a la nostra ciutat són estudiants majoritàriament, els que se desplacen diàriament o puntualment, i que, o treballadors que per motius de feina tenen que utilitzar el transport públic, vull dir, és clarament una mesura insensible i una mesura també justament en contra d'aquells més solidaris. Avui en dia el que utilitza el transport públic són persones, ho fan per dos motius, bé per una qüestió econòmica, i en aquest marc tenim que òbviament criticar aquesta pujada, o bé aquells que tenen una especial sensibilitat en el nostre entorn. No? És una pujada injustificada, sobretot quan la línia Gandia-València és la línia més rentable, una de les 10 més rentables de tot l'estat espanyol. No hi havia cap necessitat. I en aquestes, així tot, jo vull que agrair al Partit Popular que hagi presentat aquesta moció. Possiblement l'ha presentat conscient de que, si no, s'haveren segut la resta de partits polítics que haveren fet aquesta moció. Però jo ara es demane que la defensen en convicció, que no siga simplement una moció perquè estem a dos mesos de les eleccions, que no siga simplement una palabreria, sinó que anem més enllà i que efectivament trasladen este sentir al govern, i per què no poder canviar-ho. Por su parte, Soler destacó que el PP de Gandia está por los intereses de la ciudad frente a los intereses partidistas. Senyora Milbaques, estic totalment d'acord en el que vostè ha dit, i crec que hi ha hagut mocions en aquest sentit i declaracions públiques també, de que el Partit Popular de Gandia sempre ha manifestat la necessitat imperiosa de major inversió en infraestructures en tota la Comunitat Valenciana, i molt especialment d'infraestructures ferroviàries centrades en el tren de la costa i en el tram del tren Gandia-Dénia. És una reivindicació històrica i crec que això supera qualsevol política partidista, almenys a la nostra ciutat. I per el que comentava el senyor Mascarell, crec que el grup municipal popular de Gandia ha presentat nombroses iniciatives en forma de moció que anaven en contra de decisions preses per administracions governades per el Partit Popular, per el nostre partit. I això perquè nosaltres sempre hem anteposat els interessos de Gandia, els interessos dels nostres veïns, front als interessos partidistes, i creiem que la moció d'avui és un clar exemple de tot això. Farem força perquè ens la creguem, i són molts els joves de la nostra ciutat afectats, i davant d'això el que hem de fer és donar un pas endavant i defensar aquestes mesures que són no de caràcter partidari, sinó de caràcter ciutadà. Moltes gràcies també als dos grups polítics per l'aprovació. Y estas fueron las aclaraciones del primer edil, Arturo Torró, respecto a las críticas vertidas por Mascarell. No l'han presentat per oportunisme electoralista, perquè si l'haveren presentat fa un any que seríem adivinos, perquè no estava. L'han presentat perquè l'acaben de fer. Si l'haveren fet fa un any, l'haveren presentat, que no és per un matís. Y terminamos con la petición que realizó en el plenario uno de los representantes de las ampas de Gandia. El fondo de la cuestión, com tots els partits polítics i representats tenim clar, és que la situació de l'ensenyament secundari a Gandia, l'ensenyament públic secundari a Gandia, és dolent, fa falta mesures d'actuació, i la mesura d'actuació més important que hem de prendre, i que en converses que hem mantingut amb els tres grups polítics, en el grup popular, en el grup del Partit Socialista i en el grup de Compromís, estem d'acord, o hem estat d'acord, en que el major impuls que li s'ha de donar és la cessió per part de l'Ajuntament de Gandia de tot el consistori dels terrenys pertinents, que sembla ser que són els situats en el sector Benimba Passeig, per a la construcció d'aquell famós Institut número 5 de Gandia. Hem estat en la forma que sabíem al consistori per a que a la major brevetat possible faci dues actuacions. La primera, cedir els terrenys a la Generalitat Valenciana per a que no tinga ja cap altre motiu per a alegar que no es construeixi aquest institut, i en segon lloc, a més de cedir-lo, que faci un seguiment continu, pertinent, constant, que aquesta actuació porta endavant a la major brevetat el tema de la construcció de l'institut.
Unanimidad en este asunto por parte de todos los grupos municipales. La satisfacción del nuestro grupo en ver cómo finalmente la comunidad educativa de la ciudad y la totalidad de la corporación municipal se han posado de acuerdo para demandar a la Administración Educativa Valenciana una petición bien lógica e imprescindible para Gandía, porque la comunidad educativa coincide en la opinión que Gandía necesita un centro de secundaria, bachillerato y formación profesional que ayude a resolver los problemas de infraestructuras y de masificación de los institutos públicos del nuestro municipio. Desde el Grupo Socialista recolzem la petición que fa la coordinadora d'AMPES de Gandía y en su adreça als grups polítics amb representació de este plenari, y ho fem amb convicció i per creença. Recolzem la seva petició de cedir els terrenys pertinents per a un nou centre educatiu de secundària i batxillerat a Gandía, que és un requisit imprescindible, com ja heu comentat, que correspon a aquest ajuntament per a que la Generalitat Valenciana encente el procés de construcció d'una infraestructura tan demandada. Volem remarcar, front a alguns intents i algunes realitats a les que ens hem oposat amb totes les nostres forces i amb tots els mecanismes al nostre abast en l'administració, el caràcter públic del centre que demandem també per al nou institut per a Gandía. Públic, front a qualsevol intent d'ingerència d'alguna empresa privada o pitjor, front a la temptativa de convertir l'educació i la construcció de centres que la permeten en un negoci per a uns pocs o en un luxe reservat per a empreses privades. Por su parte, la concejala de Educación destacó que es una prioridad y recordó que fue su gobierno el que impulsó la unificación de las parcelas del sector Benio-Papaseig a las que se les dotó de uso educativo. Como todos ustedes saben, en la ciudad de Gandía contamos con 4 centros de secundaria, centros públicos de secundaria, donde diariamente pasan aproximadamente sobre 4.500 niños y niñas de nuestra ciudad a cursar su formación académica. Para el gobierno de la ciudad es prioritario que lo hagan en unas condiciones de igualdad y de seguridad máxima. Y si nos centramos en el caso que todos, el más urgente, el más prioritario para todos, que es el del Instituto Ausias Marc, solo recordar una cosa, que fue este gobierno el que impulsó la unificación de las 2 parcelas que juntas suman más de 12.000 metros cuadrados en el sector del final del paseo, el sector Benio-Papaseig, para la formación, o sea que se le dotó como uso educativo. Nosotros nos vamos a sumar a la propuesta presentada por la coordinadora de AMPAS para iniciar el expediente de cesión a la Generalitat Valenciana de estos terrenos, porque creemos que es prioritario la creación de un instituto de secundaria nuevo para que todos nuestros alumnos accedan a su formación académica en las mejores condiciones posibles. Agradecer a la coordinadora de AMPAS su propuesta, su apuesta por una educación pública. Vuelvo a repetir que nosotros también nos sumamos a la declaración institucional y, como muy bien pone ahí, sí que quiero recalcarlo, pone pública, un centro de educación secundaria público. Y hasta aquí el pleno ordinario del Ayuntamiento de Gandía del mes de marzo. Gracias por su confianza y muy buenas noches.